omplis aquella bota perduda al nord del Penedès, a mig camí d'Igualada, entre camps d'oliveres i ceps. Els estius són tots aquells avis que prenen la fresca al carrer, perquè no hi ha veritat que valgui si abans no l'ha parlat la gent. Hola a totes i a tots. Hola a tothom. En Cesc Freixas, un cantautor que li ha cantat al seu poble, a Sant Pere de Riudebitlles. I és que ha vingut aquí, al Catequístic, per assajar el proper concert que està preparant. I ho hem aprofitat per entrevistar-lo. Sí, hem estat amb en Cesc Freixas, cantautor, músic, compositor, escriptor i activista polític català. Aquest diumenge 21 de gener, amb el nostre entrevistador i politòleg Jaume Font. I assistint a aquest assaig del proper concert. Ho hem aprofitat per fer una xerrada cordial, gaudint dels seus pensaments sobre la seva vida, la música, les seves cançons, les seves inspiracions i també, com no, del nostre país, Catalunya. En Cesc, un noi del nostre poble, d'aquí, de Sant Pere de Riudebitlles, acompanyat d'uns músics excepcionals, ens ha ofert una barreja dels seus temes que estan preparant pel proper concert a l'Hospitalet. Escolteu tot seguint l'entrevista que li hem realitzat. Molt agraïts per aquesta trobada amb tant amb en Cesc com el seu equip. I un agraïment molt especial als organitzadors del Catequístic de Sant Pere de Riudebitlles. Esperem us agradi. Fins aviat. Com em costa sortir. Hola, bona tarda a totes i a tots. Bona tarda a tothom. Avui, el Catequístic. I el Catequístic perquè tenim una cosa especial. Un assaig general d'en Cesc Freixas. I, per tant, hem anat corrents, en Jaume Font i jo, a veure què li podíem preguntar. Hola, Cesc, què tal? Molt bé, molt content de parlar amb vosaltres. I, Jaume, què li preguntem a aquest home? No, abans de preguntar-li res al Cesc, jo vull fer esment que avui trenco un malefici, perquè aquesta entrevista la teníem pactada fa 3 o 4 anys enrere. Hòstia, és veritat. Sí. Que pel que... Va, jo sí que sé per què va ser, però en una sèrie de circumstàncies no la vam poder portar a terme. Després hem anat mantenint el contacte tu i jo perquè no l'hem perdut mai, vull dir, les coses són així. Però fins avui es concreta la il·lusió de la meva vida. Té una entrevista amb el Cesc Freixas. Molt bé. Perquè també, això també té una explicació, a part que ell és molt bon xicot, molt bona persona, perquè és un músic excel·lent, però és més bona persona encara. Amb el seu pare jo hi tenia una amistat de germanor, molt, molt forta. I per tant, el Cesc com a part meva amb el Cesc. I ara amb el Cesc jo li volia, per començar, més que una entrevista, el que farem és una mica de xerrada, perquè nosaltres no fem entrevista, nosaltres parlem. Molt bé, això és fantàstic. Perquè els convidats se sentin una mica més còmodes i més distesos. Jo ara t'acabo d'explicar que vaig llegir una notícia, no sé a on, que em va impactar, que deia, el Cesc Freixas no la tira. No vaig arribar més a fons de la notícia. Explica una mica això pels ullers nostres. Això no és que et retiris, oi? No, fan això que se'n diu una aturada, no? Això s'acostuma a fer relativament sovint amb les propostes musicals, però en el meu cas, just aquest any fa 20 anys que vaig començar i no m'he aturat mai, no? No he pogut fer una mica allò que els pagesos en diuen el guaret, no? De canviar una miqueta de terres, no? Que es refiar que la natura faci la seva feina, no? I que la regeneri una miqueta. I a mi em ve de gust precisament això, no? Sense abandonar la creació cultural ni la creació musical,
poder tirar endavant alguns projectes que ja fa temps que ja estic empenyent, però que per tirar-los endavant necessito que la meva activitat damunt dels escenaris, sobretot, doncs, pari un temps. Una pausa. Bueno, més que res perquè si no, no tens temps de dedicar... Això seria com, diguéssim, com una temporada sabàtica. Sí, tot i que ja m'agradaria no haver de dedicar-me a res, no? Viure de l'aire, m'encantaria. Però nosaltres perdríem un artista. Bueno, mira, gràcies. Però, en tot cas, la idea és que el 25, l'any que ve, la primavera més o menys, farem un concert de comiat i jo potser estaré 2 o 3 anys, més o menys, no? Sobretot sense fer concerts, perquè sí que tinc ganes de seguir fent coses. Home, jo el que sí que t'aconsellaria, no perquè no som ningú per aconsellar, però sí que et pregaria que aquest tipus de parada que vols fer l'aclarissis, perquè el dol serem et farà més portador, saps? Sí. Perquè si no, vull dir, home, els que ho sentim, jo em va doldre molt, de veritat, vull dir, vaig estar allò com la pena dins de dir, però el Cesc, per què es retira? Que és que no pot viure del que fa. No, saps quin és el problema? Que tu llences vam fer un comunicat i ho vaig explicar, però després del que recull la premsa, acaba sent allò més llaminer, no? Que és pròpiament el comiat. No? Sí, el titular impactant. Sí. Cesc Freixa no la tira. Exacte. Jo vaig ser molt honest ja amb el vaig intentar-ho ser, com a mínim amb el comunicat que vam fer, dient això, que no era un adéu, que era un fins aviat, no? Que necessitava parar, no? per un tema de... que quan et dediques a la música tens tots els caps de setmana ocupats, no només els caps de setmana, sinó... Jo m'imagino que el tipus de música que tu fas requereix, clar, el temps per rumiar-la, pensar-la, escriure-la, desenvolupar-la, tallar... Això requereix, no és solament el concert. No. Això és el que dic sempre jo. Aquesta és una vena que es pot fer més a l'estudi o a casa mateix, no? Però després el concert és realment on passes més temps fora de casa. I a part, un concert requereix molts assajos. Molts assajos i pròpiament el dia del concert no són només les 2 hores que no. Des que surts a casa fins que tornes a casa. Per exemple, avui em consta que portes ja 3 dies tancat aquí. Des del divendres al matí estem aquí. Sí. Jo encara hi fem broma amb el quadrit, dic, és que era molt seguidor del Fraga di Barne i fa com els exercicis espirituals del Fraga di Barne. Sí, exacte. No, aquí precisament el que hem fet és venir al poble per preparar tots els concerts que farem aquest 2024, que són concerts especials perquè recuperem cançons de la meva primera època i llavors hem vingut a... Fem com un refregit de cançons que ara potser feia temps que no fèiem. De l'època de quan estaves a Barcelona, al Poble Sec. Exacte, i abans també, no? Quan hi havia aquí, vull dir que és una mica un repertori especial pensat per aquests guinyats. Allà al Poble Sec, no sé si sabies, no ho sabies perquè no t'ho vaig comentar, però tenies de veïna la meva germana. Això no ho sabíem. Estava al carrer Blai. És llarg el carrer Blai. Sí, però... Per ser de Barcelona no és gaire llarg. No és dels més llars. No, no és gaire llarg. I la Carmina estava a Creu de Molers, amb un pis d'estudiants, fent el que li tocava fer, o sigui, el gamberret. Escolta, no t'havies anunciat a l'Ona Sants? Sí, mira... O ho vaig anirar més bé encara, això? Precisament el concert on presentem, a banda d'avui aquí al poble, on presentem el nou espectacle és el Barna Sants el 4 de febrer al Teatre Joventut, a l'Hospitalet de Llobregat. Anava a dir Joventut, és l'Hospitalet, Sí. No, que no és el Teatre Sala, No, és un teatre que està al Teatre Joventut. Sí, jo el coneixo. Sí. Això d'Hospitalet ho tenia pelat, Em posava amb el camió per tot arreu. Jo vaig viure molt a prop del teatre, a Coll Blanc, que està... Molt bé. Explica'ns pels nostres oïdors on viuràs, digue'ls-hi. Perquè ja no es fa la desengue, No. Ha marxat a un país més llunyà. No, he vist que les Terres de l'Ebre, a la Ràpita, al Montsià, ja farà quasi 7 anys, per temes també logístics. La meva parella és d'Alacant i aleshores vam buscar un punt que quedés més o menys al mig, no? per tenir més facilitat per moure'ns, no? Cap amunt i avall. Sí. Fa com els floradors d'abans, que anaven als puestos per amor. Sí, una mica sí. Aquí ens hem quedat a mig camí, no? perquè hauríem d'haver baixat més, no? però ella és professora i treballa a Tortosa. Molt bé. I aleshores, mira. Tu, ara, jo abans he dit
de la música, em pots viure de la música? Sí, i tant. Sí? Sí. Dona... sí, el problema de la música no és tant que no doni marge per viure mitjanament bé, no? Perquè ara també és veritat que costa dir què és digne o què és precari, no? Perquè al final tots els sous són molt precaris, no? Però amb la música, el meu equip i jo crec que podem viure bé. Que tampoc és qüestió de saber. No. Aquest, això només et preguntava senzillament això, perquè els clàssics, els de música clàssica, costa molt que puguem viure sí, de la música. Sí, nosaltres podem viure mitjanament bé perquè primer fem molts concerts, no? Fem una mitjana de 60-70 concerts l'any, que això són molts, no? Sí, una proposta musical. Però després l'altre problema dels músics és que cada any i mig o dos anys has d'estar invertint molt, no? Perquè has de gravar noves cançons i quan vas a un estudi professional a gravar sí. És molt car, no? Has de llogar. I és molt car, és molt car perquè un disc només d'estudi ja et pot costar entre 15 i 25.000 euros, no? Perquè tu això també ho fas independent. No, és autodidacte, has amb la gravació, diguéssim. Nosaltres, jo m'autogestiono tot allò que té a veure amb la música. El que passa és que tenim una empresa que és la discogràfica que ens edita i ens publica els discos, no? Sí. Llavors no és nostra l'empresa, però és una... però tampoc posen cap mena de diner, vull dir que al final... No cal un just. Vull dir que al final la inversió la fas tu... La inversió la fas tu i si la recuperes bé, si no també. No s'acostuma a recuperar, el problema és aquest, que entres en una dinàmica en el que sempre estàs endeutant-te i per això fa temps que vaig triar el tema del micromecenatge, no? Sí. Perquè és una manera... Ha reforçat això, no? Sí, sí, està bé perquè dona aquesta opció de el que no pot recuperar, la inversió que no pot recuperar venent discos ara mateix és evident, no? Però tampoc no per recuperar separant o estalviant diners sí. Per poder tornar a gravar. Aleshores tens aquests mecanismes del micromecenatge que a través de la venda anticipada o a través del suport que et dona la gent et permeten doncs, fer aquest arraconament de diners per després gravar les coses que has de gravar i funciona, realment funciona. Però clar, és una dinàmica una mica cansada, no? Perquè sempre has d'estar invertint. Clar, i sempre és el mateix, pim, pam, vinga, tornem, i ara acabem, tornem a començar. Sí, i llavors, clar, és una de les coses que més cansa potser molts músics, no? Que decideixen aturar-se o que decideixen parar la seva trajectòria, és un dels motius és per aquest, no? Perquè sempre tens la sensació de que vas vivint, però mai tens la sensació de que pots fer un raconet, no?, per aquelles coses sí, de la vida sí, que vam fer. Sí, sí, tant, sí, perquè la mateixa topada de la vida que tenim els normals també són els artistes. Exacte, sí, vull dir que no, a vegades romantitzem l'ofici de músic pensant que no és, tots però, som rics, no? I és no, ric, no, però s'ha de fer una mica romàntic per ser músic, eh? T'ha d'agradar molt. T'ha d'agradar molt i has de tenir una ànima... T'ha d'agradar molt voltar, t'ha d'agradar molt sí, relacionar-te amb la gent. Sí, com els jugadors de ball, que voltaven amunt i avall. Sí, sí. També s'ha de dir que, jo vull comentar pels oïdors, que el micromecenatge que has fet és fantàstic, perquè a més, amb els que participen del micromecenatge, els hi has adelantat unes cançons, clar, exacte, sí. I ens avisaven, i ens deien, i això... I... Sí. Jo abans que editis el disco ja l'he escoltat. Sí, exacte, aquesta és una mica l'avantatge, ja que tens seguidors que estan donant-te diners, no?, perquè tu puguis fer la teva feina, una contrapartida és poder avançar coses en exclusiva o en primícia, precisament per aquestes persones que estan fantàstic. Donant suport econòmic. Fantàstic. Bueno, també s'ha de dir que el micromecenatge tenia diversos nivells, i tots eren molt, molt assequibles, eh? Bueno, alguns de més cars que d'altres, no? Però en general... Podies triar. Sí. Ara, quan surtis d'aquí, d'aquí Sant Pere, què faràs? Doncs ara aniré, quan acabem de recollir trànsit i tal... Vas cap a la Ràpita. Cap a la Ràpita. I seguim amb la rutina. Uh-huh. Has trobat alguna diferència de... diguéssim, allà a les Terres de l'Ebre, amb el mode de viure, el mode de moure's... Sí. Sí? O sigui, hi ha maneres de fer possiblement, potser per les especificitats de les Terres de l'Ebre... Per això t'ho dic, perquè és una terra molt, molt específica, té una singularitat pròpia. Exacte, queda molt lluny dels grans nuclis urbans, sí. No? De Barcelona i València, per suposat, però de Tarragona, no queda lluny de Lleida... I aleshores es crea com un microclima gairebé com si fos una illa, no? Funciona una mica... Sí, sí, amb una certa autonomia. Una quinta província. Exacte, era una reivindicació. No? Una reivindicació. Però Tortosa ja no té potser la força que tenia abans com a centre econòmic, perquè s'ha distribuït molt, no? Per exemple, a la Ràpita on vivim nosaltres,
més turístic també, ha crescut molt. Amposta també és més gran, però hi ha més nuclis, diguéssim, de població que s'han fet més grans, però sí que el funcionament és una miqueta diferent en el sentit també que la gent va amb un altre ritme, no? És com, jo sempre ho comparo una mica quan vas a Menorca o quan vas a Eivissa, que tens la sensació que allà es viu, es respira un altre, ritme, no? Doncs, en un altre tempo, eh? I si entres a dins del Delta, no? Cap a Deltebre o cap a Sant Jaume d'Enveja, això, allà sí que realment tens la sensació de que és un altre món, allò, no? Un saturat allà. Sí, és una altra manera de... Ha quedat una mica enclat, fet quan hi van les ordres de turistes, sí, que hi van així en manada. Sí, però és un turisme també, el de les Terres de l'Ebre, un turisme molt familiar, no? Molt... Sí, Déu-n'hi-do, sí. No hi ha discoteca, no hi ha salou, per exemple, no? I aleshores és molt tranquil en aquest sentit. És un paisatge que val la pena admirar-li, sí, gaudir-lo, perquè és la veritat, és això. Sí, sí. Escolta'm, a mi m'agradaria preguntar-te, Cesc, què t'inspira a tu? Què t'inspira a les cançons? O sigui, on busques la inspiració? Doncs sonarà molt típic, però les coses que passen a la vida, tant en carn pròpia com allò que veus que passa en aquest país o a altres països del món, allò que et fa sentir un batec a dins, no? És el que em porta a escriure cançons. A vegades són temes més personals, més vinculats a allò que se'n diu l'amor i el desamor, no? Que són els grans temes, no? de la vida en general, però també hi ha el tema de les pèrdues, no? Les morts, no? Que és un tema que també m'interessa tractar-lo. Uh-huh. I després temes més polítics, temes que tenen a veure a vegades amb culturals, lingüístics, però també socials, i a vegades que tenen molt a veure amb com s'ha estructurat aquest país en els últims anys. M'ha interessat parlar-ne molt, què ha passat en aquest país, però també m'agrada parlar de coses. T'ha parlat molt i n'has parlat. N'he parlat molt i tant. Bueno, no només n'he parlat, sinó que he intentat ser una espècie com d'altaveu, no?, de moltes de les coses que passaven en aquest país. Ho ha sigut el valor de ser. Bueno, perquè, home, també es necessita una mica d'empenta per fer de portaveu d'aquest. La voluntat hi és sempre, de sacsejar i de... Sobretot en temes que tenen a veure amb la defensa de la llengua, de la cultura i del país sencer, no? És una cosa que a mi m'interessa molt. Ara podràs fer-ho més. Sí, bueno, perquè tindràs més temps, perquè... Ah, mira, veus, més. No tindràs els concerts al País Valencià, ni a Mallorca, ni aquí. Sembla ser que tindràs menys concerts. O depèn, perquè també s'activa... Era pura ironia. Tindrà menys concerts de caràcter oficial, això segur, no? Segur, sí. De caràcter institucional, segur. El que passarà, i el que està passant ja a València i a les Illes, és que s'està activant tot allò que... Aquí també ho hem vist, després del procés hi ha hagut una desactivació, no? Sí. De que feia la societat civil. És que hi va haver aquell sufler, que clar, tampoc es podia mantindre si no hi havia una base. Doncs això s'està activant una miqueta ara al País Valencià i a Mallorca, després de tenir governs més progressistes, no? més propers, no? La defensa de la llengua. Ara, amb canvis de governs, i més governs molt espanyolistes i molt d'extrema dreta, doncs s'està activant també la societat civil, que havia estat com més desactivada aquests últims anys, doncs ara estan tornant a passar més coses. Hi ha coses, sobretot al país. Mallorca, o sigui, les illes en queden com més llunyà. Estic al cas del que fa la Proens, però a València, en concret, al País Valencià, el Carlos Mazón em crida l'atenció, perquè, o sigui, vol instruir una cosa que dic no entenc. O sigui, ell comença de la base de que el català i el valencià són dues llengües. Sí, sí. O sigui, però clar, jo és el que dic als polítics. Dies enrere estàvem parlant amb el... Albert Batet. Amb l'Albert Batet. Mm. Vam anar a entrevistar al Parlament. Sí. I clar, jo li deia a l'Albert, bueno, però com pot ser que no protesteu, que no els hi feu veure de què? Si el valencià i el català no és el mateix, llavors el que es parla a Mèxic no és espanyol, el que es parla a Venezuela o a Cuba tampoc és espanyol. Clar. Perquè hi ha moltes més diferències semàntiques entre això i l'altre. Sí, i mira, precisament on visc jo, a les Terres de l'Ebre, que la variant dialectal ja és la valenciana. Ja ho és. Aleshores, clar, amb aquest senyor se'ls hauria de dir el que es parla a Ulldecona, què és, no? Perquè si, què és català? O ja no, perquè clar... No, jo que no tu. Clar, llavors, vull dir, al final és un tema que es resol amb dades i amb ciència, no? Vull dir que... Però és que precisament aquí podria haver el problema. Tu has dit dades i ciència, però quina ciència els hi vols fer entendre amb aquesta gent? Bueno, però per algunes coses són bé que defensen determinats aspectes, no?, de la ciència. Només no és que volen ells. Sí, és veritat, tampoc no seria un bon exemple. No és que volen ells, perquè... Però, en definitiva... Ara, que jo em preocuparia una mica d'estar al costat d'un país que té com a conseller de Cultura un torero.
Sí, sí, no, això està clar, que no és, no és una bona idea. No, jo em sembla que has respectat-ho tot, eh? Però, no, fi, no és un bon... Parlant del Montsès, que abans d'anar acabant, perquè també tenim limitat el temps, i perquè tu has de, has de fer el concert, la gent ja t'espera, com veus el país? Bueno, és una pregunta molt complexa aquesta. Sí, per això te la faig. El veig fotut, però crec que també cíclicament el país va responent, no? Precisament als propis cicles polítics. Us he dit una paraula que fa servir jo molt. És un cicles. Sí. Són cicles. I ara venim d'un moment polític i cultural, social, on hi ha hagut una implicació terrible, no? Segurament que no s'ha vist mai. Com a mínim a Europa en els últims 50 anys no s'havia vist una mobilització. Feia guanys de veure, encara que no sabem res, però feia guanys de veure. Però clar, això implica un cert desgast, implica doncs un... Com que no s'ha arribat allà on es volia arribar, doncs evidentment ara hi ha un cicle polític diferent. Hi ha una mica de desencís. Una mica bastant. Ens ho van creure molt. Una mica de desencís. El context global tampoc no acaba d'ajudar, no? Perquè és un context a nivell econòmic que no ajuda a poder ser gaire esperançadors, no? amb els futurs en general, i aleshores aquesta mescla de coses fa que la sensació en el país pues, bueno, sigui una mica d'hores baixes, no? Però bueno, ja anirem redreçant-ho. Surarem? Tornarem a surar? Bueno, és difícil, perquè clar, arribar fins on vam arribar abans del 2017 era molt, va costar molt, diguéssim, no? Són molts anys d'anar empenyent, i segurament i tornarem a arribar, perquè aquest país, si una cosa de vostra és que som, té, sí, és insistent, no? Són persistents. Persistent. Però crec que necessitem, no?, que passin anys... Sí, perquè ara que s'hagi baixat el sufre, jo sempre ho dic també, no és que el catalanisme li ha de dir màgia del vergut, no, diguéssim, està bastant baix. Quan torni a haver-hi algú capaç de tornar a donar empenta i tornarem a seguir. Segur. Falten segurament lideratges diferents. Sí. Perquè els lideratges també són diferents, tu ho has dit. Clar. Ara no tenen la força que tenien aquests lideratges d'abans. No. Amb cap partit, eh? Cap. I el que passa és que també potser vam pecar d'una certa innocència, perquè vam entendre que potser la nostra força com a poble ja ens legitimava per suposat, per tirar endavant el procés. Però no teníem prou amb això. Clar, llavors davant vam veure, no?, pues un estat que si volgués demostrar realment la força que té, pues, bueno, clar, quedem petits. I aleshores jo crec que aquí falta redefinir l'estratègia i també falta potser prendre consciència de que per aconseguir un tema de llibertats i de sobiranies nacionals és inevitable que es tracti d'una manera més clara el tema de la confrontació. Confrontació no vol dir violència, però vol dir que s'ha d'explicar a la població... Sí, però no estic d'acord. Jo no estic d'acord, t'ho explico. No estic d'acord que l'estat espanyol no es pot anar en una confrontació sense comptar que hi haurà violència. Sí, però... Amb l'estat nostre, eh? Clar, però és evident que s'han de valorar tots aquests escenaris. Sí, clar. I s'han d'explicar. S'han d'explicar perquè la gent potser va quedar amb una sensació de que tot era molt fàcil i que tot pim-pam, i clar, realment, l'estat espanyol l'1 d'octubre ens va ensenyar les ungletes. Vull dir que... Les ungletes no hi és? Sí, perquè clar, ens va enviar la policia, no? Vull dir que... Ah, sí, la policia, la Guàrdia Civil, les porres, no sé bueno, què, i a la por ellos... L'exèrcit que té l'estat espanyol és un exèrcit dels més potents d'Europa, com a mínim. Sí, no? Però l'exèrcit poder no podria fer aquesta feina. Estem divagant, però avui em refereixo que en la variable, en el discurs, no?, del procés, la variable de la confrontació no hi va ser mai, diguéssim, no? I després vam veure que precisament l'1 d'octubre, cony... Sí, van repartir. Van repartir i si volguessin podrien repartir molt més. Mare meva! Aleshores aquí està una mica el dir, bueno, si mai vols disputar a l'Estat un tema de sobirania, no?, sí, que és la que et pertoca tu com a poble, el tema de la confrontació l'hem d'assumir també com a propi, no?, control del territori, com a mínim, no? Sí, i poder també hauríem de canviar una mica el tarannà i ens hauríem de fer, hauríem de tenir una mica menys de moralitat i menys innocència, i hauríem de ser com ells. I amb això sempre ens guanyaran, perquè mai serem tan immorals com l'estat espanyol. L'estat espanyol és un estat en si immoral, i nosaltres amb això ens guanyarem sempre. Totalment. Doncs que m'agrada parar amb una idea molt filosòfica. Exacte. Escolta'm, Cesc, Sant Pere de Riudebitlles, estem aquí. Què representa Sant Pere de Riudebitlles per tu? Què t'aporta? Què et dona?
Bueno, ostres, és el lloc on jo vaig néixer i vaig passar fins que vaig tenir 18 anys que vaig marxar a primer Vilafranca, després a Girona a viure. Clar, aquí a nivell de construcció de la meva persona i del meu caràcter ho és tot, perquè vaja, jo vaig créixer en aquests carrers, jugar a aquests carrers, a la fusteria del pare. Després quan vaig començar a estudiar a Barcelona i vaig començar amb la música, doncs evidentment doncs vas... bueno, evidentment, almenys en el meu cas vaig començar a perdre més contacte, no, amb el poble, però sempre hi vaig tornar a viure després, però he anat sempre resseguint una miqueta per allà on em anava duent la música, no, la meva professió. Llavors he volgut anar aprofitant sempre tots aquests fils que anava llançant. Jo em sembla que Sant Pere saps que és un lloc que saps que sempre hi pots tornar. I tant. No, i aquí em sento molt estimat i és un lloc on per mi és l'origen, no, de tot, de moltes de les meves cançons, i no només això, vull dir, com a persona, vull dir, evidentment em sento d'aquí. I més allà on vaig sempre intento explicar que vinc d'aquí, vaja. Em consta, i a més ho llegeixo. I a més els que som de Sant Pere ho fem servir. Quin poble? És el poble dels Sants Freixes. Ah, molt bé, molt bé. Home, però ja saps, no? Saps que tens un fan, molt fan, amb el Basté? És molt fan teu, eh? Sí, amb en Jordi Basté ens coneixem de fa... Bueno, quan vaig començar a tenir l'oportunitat de presentar els meus discos allà... Te'n va recolzar bastant, eh? Sí, molt, però... Curiosament, els primers anys molt més em recolzava molt més els mitjans privats que no pas els públics. I entre ells el RAC1 i el Basté. Per això ha canviat, però... RAC1 és un mitjà privat, ho dic perquè sembla que sigui públic i no. És un mitjà privat. És un mitjà privat. I el Jordi Basté, ho sé, perquè m'ho ha dit, que és un fan teu incondicional. Sí, però tenim molt bona relació, ens veiem poc perquè les distàncies ara són llargues. Sí, són llargues, i el teu món també ha fet un altre camí. Són d'aquells contactes que ens felicitem a Nadal, per entendre'ns. Bueno, que vol dir que hi ha una certa estima, no? Hi ha una certa estima. Ja està bé. Hem d'anar a tancar, sí, Ramon, perquè ja hauríem d'anar a tancar. El Cesc ha d'anar a tocar. Ensejar l'assaig. Ara començarem. Reiterar el nostre agraïment per l'atenció que ha tingut d'atendre'ns, sí, i desitjar-li molts èxits i una aturada profitosa. Això, i curta, no? Bueno, això ja anirà... Bueno, el que tu vulguis. El que hagi de ser serà, no? El que sí que jo voldria que la tornada aquesta estigués farcida de cançons que vagis fent. Bé, doncs això és una de les meves idees. No pararé de fer concerts, però no de fer cançons. Molt bé. Tu no pari fins que el teu hereter pugui substituir. Molt bé, ho insistirem. Molt bé, moltes gràcies, doncs, Cesc, i fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies, Marco. Bueno, doncs ja. És aquella bota perduda al nord del Penedès, a mig camí d'Igualada, entre camps d'oliveres i ceps. Els estius són tots aquells avis que prenen la fresca al carrer, perquè no hi ha veritat que valgui si abans no l'ha parlat la gent. Enfilant carrer nou avall, s'arriba a l'Ajuntament, que és on en clau localista es parla d'allò que no parlen els vells. Molt a prop on es troben els joves, hi ha un riu estret però valent, que dona nom a aquest poble, que deixa el nom a la gent. El treball de les seves aigües a les fàbriques de paper omplert de força les cases en el temps d'un designi funest. La història ha forjat aquest lloc en una vall poc sobtada,
Amunt els palaus i els ponts, amunt la pedra de la bona anyada. Amunt els palaus i els ponts, amunt la pedra de la bona anyada. Plaça, plataners esclatant a l'abril. Com em costa quedar-m'hi, com em costa sortir. Com em costa quedar-m'hi, com em costa sortir. Ona Villa, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.